Estrenem nova secció a Telegrafies anomenada Trencant Barreres, una secció en la qual ens acostarem mitjançant el llenguatge audiovisual cap a col·lectius en risc d'exclusió social. En aquest primer reportatge assistim al Discapacine, un festival de cinema sobre discapacitats. La nostra missió, lògicament, és representar, assessorar i apoyar a les associacions que tenim federades amb persones amb discapacitat física i orgànica de la nostra província i, al igual que el defendre i ampliar les igualtats de les persones amb discapacitat. Discapacine evidentemente permite conjugar el cine y la discapacidad en un ámbito en el que todos podemos compartir las experiencias de personas con capacidades diferentes, al mismo tiempo que se promueve la concienciación social y la integración. Evidentemente el cine es uno de los principales medios de comunicación y Discapacine tiene que cumplir con esa misión, ¿no? Permitirnos visualizar películas que convierten el cine en un medio de expresión, en un vehículo capaz de transmitir información. Ja fa 12 anys que estem fent el Discapacine i és emplear el cine, emplear el sèptim art, com se diu, per sensibilitzar a la societat en general sobre els problemes que més ocupen i preocupen a la persona amb discapacitat o, com m'agrada dir a mi, a persones amb capacitats diferents. En la jornada inaugural del festival s'entregaren els premis als millors curtmetratges d'aquesta edició. Que ha plasmado muy bien lo que es la historia, una historia dura, de superación personal, pero con una historia que todos podemos salir de ella y muy positiva y utilizar esa energía vital para continuar en la vida. La vida sigue y está llena de posibilidades y alegrías, así que adelante. Em diuen Salvador Climent, Boro pels amics, soc tècnic especialista agrícola, degut a un accident de tràfic que vaig tindre el 19 d'agost del 2006, estic en caire de roda, tinc una lesió medular completa i en l'actualitat me dedico a donar xarles, conferències de prevenció d'accidents en els instituts. És difícil dir has superat. Intenta sobreviure, intenta adelantar el dia a dia i tratar de luchar, però és molt difícil considerar. Jo no me considero que no camine. Jo, a excepció de 3 coses que per mi són molt importants, jo camine tots els dies. El documental nuestro ha sido sin presupuesto ninguno, la universidad sí nos ha dejado el material, pero luego todo lo que ha sido de difusión ha sido por horas nuestras puestas para intentar difundirlo y que se proyecte en diferentes sitios. Y se ha proyectado en muchos pueblos y está colgado en internet y tiene más de 16.000 visitas. Cuando yo estuve en Polonia, en el festival de integración You and Me, era un festival también tematizado y fui con un compañero y que él no había estado en un festival tematizado. Y la primera sesión, cuando salimos de la primera sesión, después de 4 horas de ver cortometrajes y película, salió realmente impactado porque claro, era todos tematizados con las diferentes discapacidades y él estaba sorprendido. Nunca me hubiese imaginado ver tantas cosas así. Lluita dia a dia per tindre una conscienciació personal el qual a mi me permetisca sentir-me bé. Treballo cada dia, treballo en uns almacenes de taronja perquè eren uns suppliers, uns subministradors d'Inglaterra. Tinc molt de món viscut, ha vist moltes coses i crec que és una línia a seguir i per mi m'ompli. Per tant, vaig a continuar seguint fent aquesta línia. Estic totalment convençut que el llenguatge audiovisual és perfecte i és com anilla al dit per sensibilitzar en problemes de discapacitat com en altres coses. O nos vamos a ver Yo también, que es una de las últimas películas que está interpretada mismo con un chico de síndrome de Down, que lo hace fantástico y está tomado de un punto de vista yo creo que muy natural. Jo he notat en mi mateixa rechaç de persones que he perdut com a amics i, sin embargo, ara que estic en caire, en tinc molts més d'amics. I això és el que vull plasmar quan faig la pel·lícula en els instituts, quan els xavals entre 15 i 17 anys la veuen en els instituts.